El ple municipal d'octubre ha aprovat diferents punts que marquen l'inici de la remodelació del polígon centre. El projecte, que inclou mesures per millorar l'eficiència energètica, l'activitat econòmica i l'urbanisme sense afectar edificacions històriques, ha generat força debat entre els diferents grups polítics. En aquesta sessió s'ha aprovat la modificació inicial del Pla General Metropolità amb els vots a favor de PSC, Ciutadans i PP, l'oposició d'Esquerra i Viladecans si se puede i l'abstenció d'Iniciativa i Guanyem. I en relació a aquest projecte també s'ha acceptat la subvenció de l'àrea metropolitana que servirà per instal·lar fibra òptica i millorar els pluvials l'any vinent. Les ordenances fiscals de 2016 també han estat centre d'atenció en aquest ple amb la seva aprovació inicial. La majoria de taxes i impostos es mantindran sense variació, excepte l'impost de béns immobles, amb un increment mig d'1,5 euros en habitatges. D'altra banda, es mantindran les bonificacions i s'ampliaran les subvencions per posar en marxa nous establiments comercials. Pel que fa a emocions, només han prosperat la contrària al tancament de la planta de Valeo a Martorelles i en suport als treballadors i la presentada per Guanyem perquè Viladecans sigui municipi oposat a l'aplicació de l'acord transatlàntic de comerç i inversió. D'altra banda, no han tirat endavant les mocions d'Esquerra en defensa del poliesportiu del centre ni la de Viladecans, si se puede, sobre el control de colònies de gats i la cessió d'un espai per una protectora d'animals local.